Som gent que alimenta. Som petits, diversos i dispersos pel territori. Som petites produccions d'horta, ramaderia i artesania alimentària. Volem alimentar territori i boques i cooperem en el marc del territori de Masies. Som petits però fem de tot. Tenim gran varietat de producte, des de vi, cava, ratafia i infusions, fins a ramaderia ecològica, oli, horta, fruiters i elaborats làctics. Oferim l'aliment que produïm des d'una xarxa de restaurants, amb un fort arrelament i importància territorial, i una xarxa de botigues de venda directa i de proximitat. El paisatge que veiem, desitgem i gaudim al dia a dia és el resultat de milers d'anys de convivència entre la cultura pagesa i el nostre entorn. Per poder-lo respectar és fonamental estimar-lo. I per estimar-lo, com cal conèixer-lo perfectament. Què passa? Territori de Masies fa d'aquest producte alimentari un vector fonamental per llavors explicar la nostra cultura, el nostre paisatge i el nostre treball. Els pagesos construeixen cada any el paisatge i el resultat no falla mai. L'operació els surt bé i la bellesa del que els flueix de les mans és inesgotable. Es repeteix cada any. Si els pagesos no estimaven el camp, com s'explicaria aquest resultat? Com s'explica la calma? L'ordre que els pagesos projecten sobre el paisatge que construeixen cada any.